Soc Josep Maria Santcliments, acadèmic des de fa més de 25 anys de l'Acadèmia Catalana de Gastronomia i Nutrició. No sóc aquí per comentar-vos que la cuina és un art, evidentment que ho és, sinó per parlar-vos de la relació de l'art amb la gastronomia i, sobretot, amb la pintura. La humanitat ha tingut des de sempre la necessitat d'alimentar-se. Tot i que el fet de nodrir-se per la pròpia supervivència i de la de l'espècie no és precisament el que considerem gastronomia, el cert és que és una faceta que ha estat present des de les més antigues manifestacions artístiques. Ja a les coves d'Altamira, entre 15.000 i 12.000 anys abans de Crist, hi trobem les pintures dels bisons, que eren els animals que caçaven per menjar. Els egipcis varen donar importància a la gastronomia en el seu art funerari. Podem veure pintures a l'interior de tombes que representen aliments cuinats i fins i tot hi han trobat ben conservats aliments cuits i emplatats que havien de servir al difunt en el més enllà. A l'antiga Grècia, la representació de la gastronomia en l'art la trobem bàsicament en les pintures sobre plats i àmfores. Cap a l'any 1400 després de l'Imperi Romà, Bizanci, l'Islam i l'Edat Mitjana, comença el Renaixement. El 1495 trobem un dels primers i més mítics àpats representats en tota la història de l'art, el Sant Sopar de Leonardo da Vinci. Si aneu a Milà, aneu a veure'l. Ja al segle XVI, als Països Baixos, apareix una destacada artista, Clara Peters, que a més és una de les iniciadores del concepte de naturalesa morta, més coneguda aquí com a bodegón. Actualment, bodegons de tots els estils i autors es troben a les parets de gairebé tots els museus del món. També podem considerar-la precursora de la selfie, ja que solia incorporar als seus quadres petits autorretrats camuflats. Entrant una mica ja en el divertimento, cal parlar de Giuseppe Arciboldo, que el 1560 va crear un tipus de retrats anomenats caps compostos, que són caps metafòrics on fruites, vegetals i fins i tot productes càrnics, llibres, estris o animals s'entrecreuen per a formar cares. Ens apropem al 1600, època del barroc, i no podem parlar del barroc sense parlar de Velázquez. Els referents habituals són les Menines i la rendició de Breda, però també cal esmentar la Vieja Friendo Huevos del 1618, on l'autor ens mostra, amb la foscor habitual a la que ens té acostumats, una escena quotidiana amb una senyora gran preparant ous ferrats amb una cassola de fang. Si busquem en l'impressionisme un quadre gastronòmic representatiu, un bon exemple és el famós esmorzar d'en Claude Monet. I si fem un altre important salt fins al segle XX, ens trobem les avantguardes representades, entre altres, per Salvador Dalí, Luigi Benedicenti, Wayne Thiebaud, Andy Warhol o Roy Lichtenstein. Ja per acomiadar-me, us deixo amb aquest impressionant ou ferrat d'en Tiaf Espernay, que tanca aquests comentaris on hem vist la importància que ha tingut i segueix tenint la gastronomia en l'art pictòric. Moltes gràcies.